Sant Pol de Mar va gaudir amb els últims dies de calor d'un dissabte ple d'activitats. Després de la celebració de la Diada de Catalunya, la platja de les Barques es va omplir de veïns amb ganes de celebrar la sardinada popular del municipi. Els ciutadans van començar a fer cua des de 8:45, mentre ja se sentia l'olor de les sardines fent-se a la brasa. La penya Xíndries, veterana des de fa més de 30 anys en la preparació de la sardinada, es va encarregar un any més de preparar, junt amb l'Ajuntament de Sant Pol, els 162 quilos de sardines. Bé, la sardinada aquest any és la 34, o la 35, la veritat ja no hi hem perdut el compte, doncs fa molts anys, crec que és la 35, i bueno, des dels primers 2 anys la organitzava la Junta del Futbol, després es va convertir ja en la penya Xíndries, que són els que ho fan des de fa 32 anys. Bueno, aquí la gent ve normalment, hi ha que venen amb cadires de platja, amb taules plegables, hi ha gent que ve amb pareos o amb mantes, es posa sobre la sorra i se senta, però normalment venem uns 700 tiquets. Que jo recordi, els últims 10-12 anys, hi ha hagut un any que potser al final es van quedar 10-12 persones sense, perquè la culpa va ser que la sardina era molt gran. Era molt gran i, esclar, com van voler mesurar, ja era tard, però normalment aquest any ens hem curat en salut. Aquí la veieu, 162 quilos. A partir de les 9 de la nit es va obrir la caixa per vendre els tiquets, que consistien en un parell de sardines amb 2 llesques de pa, beguda i ron cremat. Centenars de persones es van anar plegant per la platja amb cadires, taules o simplement amb tovalloles per compartir una estona entre família i amics. Jo, com la meva amiga, també fa 40 anys. El que passa és que abans era de matí. Abans era una festa que feia, crec que l'Ajuntament Popular. Doncs abans era el matí i des que la fan per la nit intento venir cada any. Amb les amigues i alguna vegada amb la família també. Doncs a l'ambient en si, o sigui, poder estar a la platja amb tota la colla, estirats a terra quan érem més joves, ara hi ha cadires, les habaneres i una miqueta la gresca que es fa amb tota la gent, vaja. Hace 40 años que estoy viviendo en San Pol. Sí, no, con las amigas, los hijos ya no vienen. Sí, de más pequeños sí, pero ahora ya no. Ahora ya cada uno vive en su casa. No, es noche de nuestra edad. La gente de joven no quiere estar con la gente de 60 años. I IVA, de 60 i el IVA. Finalment, l'acte va acabar amb el cant d'havaneres del grup Barcarola de Vilassar de Dalt. La 35a sardinada va agradar com cada any a tots els veïns, els quals es van quedar molt satisfets en acabar la jornada.